Anem al punt 2, que és moció de l'Esquerra Republicana per sol·licitar l'estudi per a la creació i posar en funcionament d'una biblioteca municipal i per al Centre de Dependències Municipals al servei de la població. La justificació que fa l'Esquerra Republicana és disposar d'un espai i aquesta biblioteca funcional i utilitzat per donar servei als veïns, disposar de mitjans de comunicació que havien de ser tothom, evitar tenir un espai com aquest per evitar que la gent es desplaci fora del municipi. Podria haver persones que tinguin problemes per accedir a xarxes de comunicació, per tant, a un espai dintre del centre, perquè la Diputació es manté que té línies d'ajut per fer aquest tipus d'activitats. Per tant, posar a disposició dels veïns un espai on fer no només la biblioteca, sinó que des d'escolars, que hi ha la població, que tenim en compte que a Canyes hi ha persones que poden estar a casa d'un company perquè tenen internet o ordinador, amb referència a la biblioteca de Reus i la de Montbrió, i fa referència a la possibilitat d'instal·lar-lo a l'escola d'ella. Per tant, proposeu els següents punts. Primer, instar el ple del a vetllar i posar en marxa un estudi que contempla l'estat d'aquest servei de biblioteca del centre, així com la viabilitat econòmica sol·licitant, si s'escau, accés a les subvencions que ofereix la Diputació per aquest tipus d'inversions. Facilitar per part de l'Ajuntament l'espai de les escoles velles, o en cas contrari, que es disposi més oportú per tal d'endegar un projecte nascut d'aquesta proposta. El punt 3 és partir de la premissa que no es pot posar en funcionament d'una biblioteca amb caràcter cultural, social i informatiu a l'abast i al servei dels nostres ciutadans sense una persona que en coordini i en dinamiti el servei amb el coneixement que un servei de caire social haurà de córrer a càrrec del pressupost municipal. Per reduir, si és necessari, el cost dels partits pressupostaris que no ofereixen tal mesura benefici de la població com enquestes telefòniques, publicacions o atencions particulars i personals, i per últim donar compte de la decisió presa respecte a aquesta proposta i membres de la corporació en la propera sessió romana. Si voleu, abans de votar, feu l'explicació de vot i els comentarem a l'opció nostra. Sí, una de les coses que han estat comentades, podria dir en el segon punt, que ens anomenava la biblioteca de Reus o de Montbrió, és que realment és força concorregut per canalla i famílies del nostre poble, perquè resulta que aquí no ho poden fer. Allà tenen un servei de biblioteca, tenen un servei d'accés a la xarxa, tenen un servei d'ordinadors, tenen un servei de comptes, tenen un servei de préstec, gratuït. Les biblioteques públiques de Catalunya són gratuïtes, per tant, el que proposem és senzillament que apostem una miqueta per la formació, per la cultura, que garantim que canalla del nostre entorn, per les situacions que tingui cadascú, no se n'hagi d'anar amb un poble del costat per poder-se abastir d'aquest servei i que realment creiem que hi ha instal·lacions de les canalles on es podrien habilitar. La certificació sovint amb el PAM podria mirar algun tipus de subvenció. És com la nostra reflexió. Aprovem positivament la proposta de fer una biblioteca. Val a dir, circumstància que una biblioteca és un lloguer obligatori per als municipis majors de 5.000 habitants. I simplement fem un petit repàs de la història d'aquesta vella de Canyes que va existir. És a dir, una biblioteca escolar d'estudi va sorgir a primers dels 90, quan es va fer la reforma de l'edifici de la Societat Recreativa, evidentment amb diners del cànon energètic. L'Ajuntament va reformar tot l'edifici i dalt de fer una sala de cultura i una biblioteca. Primer va ser la societat i després la vam passar nosaltres ja a la fundació. Sempre ha estat un servei precari, format per donacions particulars, d'algú que donava una biblioteca, Sant Pinyol va donar 1 milió de llibres, diferents aportacions, diferents veïns de Canyes donaven llibres antics per aportar. Algunes aportacions de la Diputació i de la Generalitat. Ho va tenir una primera etapa per personal de l'Ajuntament, i amb l'hora. Després vam aconseguir, quan vam prendre objectors de consciència, que algun objector l'obligués, després personal de programes d'ocupació i finalment algun voluntari que ens l'obria 2 dies a la setmana. L'ús sempre ha estat molt escàs. El servei de préstec habitualment eren 1 o 2 persones, i diria gairebé una, que era l'Anton Manresa, l'únic que agafava llibres. I algun noi venia a estudiar una mica. I finalment es va tancar, ja fa uns 10 anys que vam tancar el servei de biblioteca. Bàsicament per què? Perquè, com deia l'Ernest, disposar d'una biblioteca moderna requereix una important inversió. No és només una infraestructura de tindre un espai, sinó de tindre bons materials, que estigui actualitzada, novetats constants. La gent va llegir novetats, no va llegir el Don Quijote. Revista i premsa actualitzada,
i disposar de personal de qualitat. I la referència, per exemple, de la Maria Piqué, de la Mercè Piqué Murió, és una excel·lent professional, bibliotecària, i has d'entendre això. Un important fons que, si no la fa, que no sigui atractiva pel ciutadà. La gent vol llegir novetats. A banda que ja tinc clar que canvia el paper de les biblioteques. La meva generació, i em considero amb una certa edat, anàvem a buscar la informació a les enciclopèdies. Hi havia l'Espasa, o hi havia l'Enciclopèdia Catalana, que era el font de coneixement. I per tant, com a estudiants anàvem després de l'institut o a l'escola a intentar buscar aquest tipus d'informació. Avui en dia, no toqueix cap menor de 12 anys que no tingui tota la informació del món aquí. Per tant, la informació està a l'accés de tothom. Tothom té el coneixement. No hi ha aquella necessitat de buscar aquest coneixement a les biblioteques. Avui la biblioteca és un lloc de lleure per fer activitats o per buscar novetats. Per tant, el coneixement avui sí que està a l'abast de tothom. Quan vam tancar l'espai de la biblioteca, no vam constatar cap entitat que ens digués s'ha de mantenir aquest espai. Ni la necessitat de reobrir la biblioteca quan han fet determinades consultes sobre quin tipus de serveis demanen els veïns bibliotecaris. Mai ha sortit, per desgràcia, la necessitat de la biblioteca. Avui en dia també ha canviat el tema dels horaris. La Canària, quan acaba l'escola especialment, està plena i farcida d'activitats extraescolars, futbol, anglès o altres activitats. Arriben tard de casa i, per tant, anant de l'escola i de l'activitat extraescolar i d'aquí a casa. O al mateix institut que disposen d'espai per estudiar a l'institut. I, per tant, les extraescolars que estan a l'escola i, per exemple, a la fundació o a la sala de cultura ja fem activitats o a la gent gran ja hi fem activitats. Evidentment, també sigui d'espai seria perfecte. Un espai perquè la gent pogués anar a estudiar, la necessitat que hi hagi un lloc perquè la gent vagi a estudiar o buscar informació, per exemple, quan la major part de la població sempre pot trobar algú que no tingui wifi, passat. Però també no passa res per anar com el cas d'un company que va de fer alguns deures, no hi ha aquesta necessitat. Perquè clar que la majoria de la població té accés a les xarxes i a tota la informació. Quan feu referència a l'espai en posar la biblioteca, nosaltres ja havíem pensat en les escoles velles. Però, per desgràcia, les escoles velles, encara no són de l'Ajuntament, perquè el CIF Sant Mateu no està acabat, i per tant ja havíem pensat allí posar un tipus d'espai de biblioteca, però no és possible perquè el CIF, l'escola vella, està plena. Està plena ocupada per aules del Col·legi Sant Mateu. I l'última que quedava, quan fèiem música, ara ha sigut ocupada per una aula d'anglès. Per tant, a les escoles velles, per desgràcia, no tenim espai. I la Fundació, que potser és una alternativa, com va ser l'última etapa de la biblioteca, també està ocupada per una entitat i hi ha 2 tallers. A banda que hi ha un espai on hi ha dipositat el fons de l'antiga biblioteca i part del fons arqueològic del Centre Cultural. Finalment, en quant a com finançar aquest tipus d'activitat, la Diputació avui per avui no té subvencions per a biblioteques municipals. La Generalitat només la dona a municipis majors de 5.000 habitants. Si ets de més de 5.000 habitants tens recursos, tens accés al préstec bibliotecari, tens tot de recursos que els petits no tenim perquè, clar, no és un servei obligatori. I, per tant, en principi, avui per avui no hi ha diners per mantenir una biblioteca. Per inversions, sí, però no per invertir. I en quant a un criteri sempre tindre present és intentar optimitzar les instal·lacions. Si per un vídeo de Canyes entenem que no s'ha dispositat d'una magnífica biblioteca Montbrió a 3 quilòmetres d'aquí, evidentment ens hem de desplaçar, com ens desplacem per tot. És una biblioteca magnífica, és una costa que sempre té l'Ajuntament de Montbrió, de la seva especialització, disposar d'una biblioteca amb una gran bibliotecària molt competent, on fan moltes activitats i a disposició dels veïns de Canyes. I en un escenari de crisi econòmica, el bo és compartir instal·lacions. I si els veïns de Canyes en Montbrió perfecte, i per altra banda no oblidar que la biblioteca comarcal, que són dues, són a disposició, com diu la paraula, són biblioteques comarcals a disposició dels veïns de Viladecans. Doncs hi anem a Reus i conec, com tu dius, veïns de Viladecans que tenen el préstec a la biblioteca del Mercat, la del Consell Comarcal. Per tant, això és bo, hem d'optimitzar inversions, hem d'optimitzar personal i hem d'optimitzar instal·lacions. Per tant, tenim clar que la biblioteca de Viladecans és la del Montbrió i són les dues de Reus. Per tant, tenim clar que l'única forma de garantir un servei de qualitat és continuant disposant d'aquestes instal·lacions i no fer-ne una Viladecans per el cost important. Reitero, no és només la inversió de fer unes prestatgeries i de fer un espai, sinó de dotar-la de forma dinàmica amb llibres i publicacions recents, cosa que és el segon dia vam descartar per la complexitat que tenia per nosaltres. I per tant, gaudim de la biblioteca de Montbrió i de la biblioteca de Reus, que ens venen de pas i que estan magníficament dotades. I per tant, la nostra posició en aquest punt és votar iguals. Home,
Se tindria que aplicar la mateixa coherència en totes les inversions, perquè de fet jo estic gaudint d'una que aprofiten 4 nens del Montclar, és una marquesina que ha hagut uns costos elevats i que estan disfrutant 4 persones del Montclar. Per tant, si apliquem la mateixa coherència, jo estaria totalment d'acord amb els punts que has donat, estaríem totalment d'acord amb el grup, però evidentment el que no es pot fer és aplicar la coherència de la situació. No és fora d'allò perquè és una inversió, l'estic disfrutant jo. La inversió és culpa de l'educació. Així decimes més deixar 5 dies a la intempèrie que no gastar per fer una marquesina. No té sentit, però 4 persones l'aprofitaran i no hi ha una dades de creixement important sobre la població d'aquest tipus de població amb aquest nucli concretament. A deixar 5 nens a la intempèrie. A la intempèrie que n'estan durant 5 anys perquè la meva filla no l'ha aprofitat, no té sentit. Se fa un altre tipus de cosa amb els pares. Una, la inversió ens va fer la Diputació de Tarragona i estem molt agraïts. 2, va ser... Ells no som ciutadans, però la Diputació de Tarragona som els ciutadans del país, El problema que va ser cada inversió és perquè des de una mossegada a la muntanya, perquè d'acord amb la normativa, l'autobús no es pot aturar al mig de la carretera, sinó que s'ha de fer un apartador. I això va ser el cas, perquè la marquesina val que val, si val millor que una marquesina, no tinc ni idea. Però la marquesina de vidre val que val. El cost va ser menjar-se a la muntanya i pavimentar i que el muntanya no caigui, és a dir, això és el car. Però posant dubte que si més en aquest pensament... No era la idea, que era la proporció de persones que gaudeixen realment de la inversió. No parlant d'això, no parlant de si està ben fet o no, o si calia o no calia. La proporció de gent que disfruta. No és comparable, això. No és comparable, entre una cosa amb l'altra. Una, hem d'intentar dotar de cobertura els necessitats de l'institut. Ojalà és més barat la inversió, però la Diputació va fer un projecte d'acord amb la normativa i de 60.000 euros. Jo m'estic en una institució de 60.000 euros per garantir que 5 nens estiguin en l'intempèrie més temps, estic d'acord amb tu, perquè feia anys que anàvem darrere d'aquesta marquesina. Per això no té res a veure comparar la marquesina amb el servei de biblioteca, quan reitero, la qualitat que tenim en Montbrió i hem d'anar a una fórmula de serveis per compartir serveis, és a dir, s'ha acabat la fórmula de tindre a cada municipi un pavelló, un camp d'herba i una pista esportiva i un auditori i un plau firal. Això s'ha acabat. Hem d'anar a compartir. I un servei com aquest, reitero, tenim el privilegi de tindre-la a 3 quilòmetres i a més amb una altíssima qualitat que en alguns anys no podríem aconseguir, per tant, anem a compartir. Per desgràcia, tots ens movem amb el cotxe i l'utilitzem a moure's, també per anar a la biblioteca, no passa res. Quan garantim això, un material de qualitat, unes revistes actualitzades, uns llibres que són novetat, quan aquí no podríem garantir la costa de fer una elevada inversió en un ús que volem dir més hi hauria. Tenim espais per compartir, tenim clar que la necessitat d'informació dels estudiants no és la que era abans. Nosaltres vam néixer amb la Seguretat Catalana i l'espasa a buscar informació, avui en dia la informació la té tothom a l'abast de la mà. Però el cost realment no seria tan elevat, perquè en realitat, com tu has dit fa un moment, actualment són les noves tecnologies les que et fan i tindre un punt... Però és un telecentre, l'altre és una biblioteca. La biblioteca té això, un telecentre. Tothom té un ordinador a casa, jo no conec a ningú, pot haver excepcions, però tothom té un ordinador. Tothom té un ordinador a casa, però quanta gent té una persona al costat que li explica com utilitzar-lo? Si els crios de 6 anys ja saben fer un ordinador, a l'institut els hi ensenyen, és a dir... No, perdona, aquí no, amb això no. I cursos de formació... A un nen no li ensenyen a buscar si té un projecte, que avui en dia l'ensenyament tira molt cap a l'ensenyament de projectes, no? No li estan ensenyant a trobar informació o a com utilitzar-lo. Mon fill que té 9 anys és el que està fent a l'escola. Mon fill té 8 i ho fa, Jo penso que una cosa en aquest sentit aniria bastant bé. És que ho poden fer a casa, però si un dia fem un comet pels carrers, no veu nens de Riu de Canyes, nascuts en una estructura de Riu de Canyes, però de Riu de Canyes, asseguts per aquests carrers, per aquestes portes, per davant del cafè, per veure si poden agafar el wifi d'algun lloc i fer, no sé què, que havíem anat a l'escola. Això no us ho puc dir, perquè ho he vist moltes vegades. Penso que al parlat, o sigui, el que no podem fer és anar a les enciclopèdies d'espasa dels anys 90. Estem a l'any 2016, vivim en l'espai de la tecnologia, de la informació i de la comunicació, que és això que hem de garantir. No podem desvincular la biblioteca de telecentre perquè perfectament poden anar agafades de la mà. Quan parleu d'inversió, el que us deia el Joan no és tan gran. Avui el préstec interbibliotecari a totes les biblioteques de Catalunya és gratuït. Per tant, es pot
I entenc que ens digueu que anem al Montbrió, però potser hi ha Canària que no poden anar al Montbrió. N'hi haurà que tindran la sort, el seu pare o la seva mare li portaran, però no tots no hi poden anar. I sí que moltes vegades ens dieu que ens certifiquem les coses abans de dir-les, jo crec que ara us ho hem de traspassar. No podeu generalitzar en aquest cas. No tota la Canària de Riudecanyes té accés a aquest servei. La inversió que demanàvem aquí no és la panacea. Era senzillament posar un servei, creiem que al segle que estem, imprescindible a l'abast del nostre públic. Però, a més, al parlar que en temps de crisi econòmica, que més val que sense riure amb un millor que ja el tenen. Recordo que fa dijous passat, quan parlàvem de les obres del carrer del Dilluns, no parlàvem pas de crisi econòmica, deien que la cosa ja anava bé i les podien fer. Penso que han de ser, a moltes vegades ens heu demanat coherència amb les nostres explicacions. Crec que hem de ser coherents tots. Jo crec que no ho hem entès bé, això. Sí que ho he entès. Us dic que en temps de crisi estalviem instal·lacions i ens anem a Montbrió. I els nens que no hi poden anar, què els direm? Jo que té necessitat dels nens que no hi poden anar, la voldria veure. No posem un dubte que hi és. Tenim un edifici privat, que és la societat recreativa, que dona un wifi lliure a tothom. I per tant, la gent també pot anar-hi. Tothom qui té un ordinador per anar-hi. Tothom té un ordinador. No tothom té un ordinador. Jo aquells nens que tu dius, els veig que van amb uns mòbils, deuen ser més bons que fins i tot el meu. No tenim cap tipus de problema de necessitat. En l'institut i en l'escola mai t'hem manifestat que hi hagi un problema, i en l'assistència social que hi hagi un problema d'accessibilitat. Jo crec que tens una ciutadana aquí sentada que no té internet a casa seva i per tant tinc necessitat, potser tinc l'ordinador però tinc necessitat d'anar a algun lloc que hi hagi wifi. Jo no tinc un portàtil, que tinc una torre, no la portaré al bar. Per tant aquesta necessitat dels meus fills sí que la tenen. Si no les coneixes, els meus fills la tenen. I te dono un nom, sí, un nom particularitzat. És a dir, aquesta és la nostra reflexió global. Però jo soc una secció. Perfecte, però hi ha moltes més seccions com jo. És la reflexió. No, és una reflexió de dir, jo no estic demanant per mi, evidentment, en aquest punt, però sí que estic dient que com a jo hi ha molta més gent que no degut a aquesta situació, sinó a altres, no tenen ni l'opció ni la capacitat de tindre un ordinador portàtil per poder anar amunt i avall. Que és molt diferent d'una torre que pots tindre a casa i que potser no tens internet. És una altra de la biblioteca i l'altra parlar d'un telecentre. Parlar de dues coses. Les dues coses que veiem que no té biblioteca de Canyes, entre la reflexió de quina és la situació, entenem que no fa falta. Jo recomanaria que anéssiu alguna estoneta de Montbrió i només que vull que passéssiu llista. Després de passar llista durant una setmana, tornem-se a pensar si és necessari. Jo soc usuari de fa molts anys, reitero, i soc usuari de Reus. No és necessari de Canyes, si has d'anar a Montbrió a fer-ho. Perquè hi ha coses que no pots tindre cada cop, reitero. Si vols una biblioteca de qualitat més enllà del que estic entre bibliotecari, que és perquè demanes un llibre, tindre llibres que siguin atractius, vol dir tindre un seguit de publicacions, vol dir un seguit de diaris, vol dir un seguit de mitjans. I Maria, estem en una qüestió de prioritats. Ens gastarem 14 o 15.000 euros en un butlletí. No és cap prioritat. No, això no és una prioritat. No diguis que no podem tindre. És la nostra prioritat. No és una prioritat. Has de tenir una persona formada, si vols dinamicar-la, al final vas tindre voluntaris i objectors de consciència i gent d'aturats d'ocupació. Has de tenir una persona formada i Montbrió, reitero, gaudir del privilegi del Mercè Piqué com a dinamitzadora és un privilegi a 3 quilòmetres del municipi. No és el que tinguem de fer, no és obligatori que ho prestem i tenim clar que no és necessari tinguem les activitats de proximitat. No tinguéssim res, ens ho podíem plantejar, però ho tenim aquest costat i hem d'anar a un escenari de compartir activitats. No passa res. Que molta gent que se'n va anar a Cambrils, molta gent que se'n va anar a Reus, o gent que se'n va a Reus. Perquè hi hagi mig poble de Riudecanyes que vagin anar a Cambrils i farem una piscina coberta? No. Per tant, siguem realistes del cos del servei i de l'estat del servei. La gent no està desatesa, té la informació. L'escola, l'institut presten aules informàtiques i no hi ha cap tipus de problema. Jo respecto la vostra petició, però us he dit la nostra reflexió. Per tant, el nostre vot és en contra. Passem a votació. Abstencions. El nostre vot és a favor. Vots a favor. Vots en contra.